Jorge Lorenzo arribava a casa seva amb una bandera mallorquina al coll i amb son pare i sa mare al seu costat. Des de l'aeroport havia d'agafar una moto fins al centre de ciutat, però va passar això, una cremada que fa que el pilot de Yamaha pegui un bot i deixi la moto. Ell mateix ho va explicar al consolat demà. Subo la moto y de repente se suelta el agua del radiador y me quemo la pierna, ¿no? No me lo podía creer. Parecía una pesadilla, parecía una película de terror. No pasa nada, chicos, tenemos que estar contentos, felices, porque esto no es nada. Estamos aquí en Mallorca. Finalment es va desplaçar en cotxe i va pujar al bus descapotat. La ferida no li impedeix votar i ballar. Des de dalt s'adreça als seus seguidors. Ya tenemos otro título más, el quinto, y se queda aquí en Mallorca, la copa. Ya tenemos el sacino otra vez. Lorenzo va encalentir la veu i els aficionats amb el clàssic We Are The Champions. Després es dirigia al consolat demà. La presidenta Mongol va aixecar els primers aplaudiments. He de començar pel que és evident. Ets un crac. A la balconada va presentar el seu equip i la seva família i va ficar-se el públic a la butxaca. Si pudiera hacer una chapa, otra chapa más para poner aquí, pondría Mallorca. Pero no se puede. Pero bueno, aquí sí que pone Mallorca. El corazón. Gracias. I va acabar amb un desig. Esperemos volver a repetir esto. No sé si muchas veces más, pero al menos una vez más. Muchas gracias.